Sí, i si pot ser, no destrosseu res, papa. Marxa tranquil·la, dona. Adéu. Adéu. Ai, si és que... Què li passa a ta mare? Res, que ens hem discutit. Ja. I què? Qui ha guanyat? Ningú. Oh, empate a cero. Partit avorrit, Mia. T'he dit moltes vegades que tu, quan surtis a jugar, el que has de fer és lluitar, driblar i patapam, un gol! Tu has nascut per ser guanyadora, Mia. Avi, vigila la cadera, sisplau. Ah, deixa't estar a la meva cadera. Si igualment me n'hauran de posar una de nova. Ara, una cosa sí que et dic, Mia? No em penso passar tot el dia jugant al dòmino com si fos un avi. Per què a l'avi li deixes que et digui Mia? A poder andar tal como imaginé.